Donem començament a aquest acte, pel que veig multitudinari, i agraïm l'assistència de tant de familiars que els hem convidat especialment, com d'autoritats i resta de públic. Llei 11/2017 de 4 de juliol de reparació jurídica de les víctimes del franquisme. Es va aprovar el 29/6/2017. Moltes gràcies a aquells que amb alguns estan aquí, s'hi van posar i s'hi van arremangar. En aquesta llei s'assumeix la responsabilitat històrica del Parlament de Catalunya davant les víctimes d'aquells processos reparant els abusos comesos pel règim franquista contra la legalitat judicial i procedimental i fent la reparació exigida per les persones represaliades, la societat catalana i les instàncies internacionals. La societat també, la Junta de la Societat també volem agrair l'elaboració d'aquests llistats que han estat una feina de formiga per a alguns vilatans del poble, com Lluís Pinyol i Joan Cavaller, que han servit per contrastar realment les llistes que hem aconseguit de la Generalitat. Aquestes llistes s'han contrastat. Treball de formiga. Gràcies també a Mateu Serrano, que ens ha ajudat molt. I sobretot volem demanar disculpes perquè no, si no hem sabut lligar exactament els familiars exactes de primer grau amb la persona afectada. Volem demanar disculpes perquè ha estat una feina en la que ens ha costat bastant. L'acte d'avui tindrà una estructura amb diferents intervencions. Primer ens donarà la benvinguda al Jaume Pellicer i després ens faran una introducció al Pere Muñoz i el Roger Heredia, que ens presentarem tot seguit. Després ens parlarà el Josep Cruanyes, que ens acaba de trucar dient que està en una tempesta que vagi a l'Hospitalet i per tant està venint i per tant igual arribarà a mitjan acte. I havia de vindre també la Montserrat Palou, però per problemes personals d'última hora tampoc s'ha pogut desplaçar. Després dels parlaments nomenarem a totes les persones afectades i per tant els donarem el certificat. Inaugurarem o donarem la placa d'aquesta commemoració i al final el president, el Jaume, tornarà a fer unes paraules de cloenda. Permeteu-me, abans de començar, fer un molt petit poema sobre el fet que ens ocupa avui, que es diu "Ells van patir". Ells van patir per pensar. Pensar en la llibertat, llibertat per lluitar, lluitar per no fer pecat. Molts van morir exiliats, lluny a terres germanes, uns altres empresonats en cambres inhumanes. Massa morts a l'andana per fer net ignorar una història tardana. Ara els volem honorar, instaurar llur respecte i el record ancorar. Tot seguit, el Jaume Pellicer ens donarà la benvinguda i inaugurarà aquest acte. Endavant. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per haver vingut amb aquest acte de reconeixement i divulgació de la llei que anul·la els judicis franquistes, la llei 11/17. Vull donar la benvinguda a la Gemma Carín, presidenta del Consell Comarcal, a la Montse Pagès, regidora del
equip de govern de l'Ajuntament de Tivissa, a la Montse Perelló, a la Meritxell Margalef i a l'Eduard Cavaller, regidors d'Ara Tivissa, i bueno, amb aquesta no hi comptàvem, a la exvicepresidenta del Parlament, l'Anna Simó. I, evidentment, com no pot ser d'altra manera, els socis de l'entitat i els familiars dels represaliats que heu volgut participar en aquest acte. Han excusat la seva assistència la Montserrat Ingla, directora de Serveis Territorials de Justícia, i el conseller Carles Mundó, que per la seva situació personal no participa en activitats públiques. També volíem agrair al Pere Muñoz i al Roger Heredia la seva disponibilitat total a participar en aquest acte, i al Josep Cruanyes i a la Montserrat Palau, que malauradament al final no ha pogut venir. La Societat Obrera de Tivissa és una entitat que va néixer l'any 1912. Va ser creada per una colla de valents que van treballar de manera infatigable per fer-la créixer i progressar en base a uns valors. Uns valors que van deixar petjada en aquesta casa, a la Societat Obrera, i que avui resten incorporats al nostre ADN com un fil roig, que són la justícia social i la llibertat. Aquesta entitat va néixer, com moltes d'altres, al territori per plantar cara a les injustícies, als abusos de poder i de l'administració que es produïen a començaments del segle XX, i que avui, a la segona dècada del segle XXI, veiem com es tornen a reproduir aquests abusos de llei que aleshores eren norma. Aquelles persones van ser capaces d'iniciar una obra ingent que abastava la creació d'ateneus per desenvolupar la cultura, escoles, noves reglamentacions laborals o cooperatives per aconseguir progressar. En definitiva, el compromís social i la fidelitat de la seva gent. Era tot això el que propiciava la construcció d'una república, en base a uns ideals que només la violència de la guerra i la humiliació als vençuts va poder aturar. La Societat Obrera, com no pot ser d'altra manera, estava totalment compromesa en la república i va pagar un preu molt alt per aquesta fidelitat: la incautació dels béns, la repressió dels seus membres i l'afusellament de part dels membres que van formar part de les juntes, així com del primer president, Ignasi Domènech, i del darrer president durant la República, Francesc Margalef. Molts dels seus socis van patir exili i presó. Però Tivissa, el que vam constatar a l'hora de buscar, de començar a buscar la informació i parlar amb molta gent que tenia familiars represaliats, va ser una, que d'aquesta llei que va aprovar el Parlament per unanimitat, la gent en tenia molt poca informació. I dos, que a Tivissa la guerra i la repressió havien fet estralls. Per tant, des d'aquell moment ens vam conjurar per tirar endavant aquest acte, i aquest acte va començar a ser una prioritat per a aquesta Junta. La magnitud de la repressió, com us deia, va ser impressionant en un poble com Tivissa, que en aquell moment tenia 2.500 ànimes, de les quals, segons hem pogut constatar en la informació que hem trobat, 199, més un que estava al Maquis, 199 van patir mort, exili, presó o batallons de càstig. Com veieu, un percentatge de més del 8% de la població. Nosaltres hem convidat els familiars de 65 d'aquestes persones que van patir presó o mort i que són les persones que hem trobat o que hem pogut referenciar en base al que hem trobat a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Aquestes persones, quan va arribar aquesta pseudodemocràcia, pensàvem tots que seria reconeguda la seva memòria. Però en nom d'una concòrdia malentesa,
van seguir en l'oblit, van seguir sense el reconeixement que per la fidelitat de la República es mereixien i que l'estima i els seus ideals els va dur, l'estima als seus ideals els va dur a una condemna quasi eterna, exposant-se al menyspreu i a l'incautació de béns i patrimoni. Això ho sona, ara també és molt actual. La llei 11/17 de recuperació jurídica de les víctimes del franquisme va estar aprovada, com he dit abans, per unanimitat al Parlament de Catalunya i busca la reparació jurídica d'aquestes víctimes. Quan això va ser així, la Junta de la Societat hi vam començar a treballar i en base a la informació que havíem tret, que vam treure de l'Arxiu Nacional de Catalunya i contrastant-ho, com ha dit Carles, amb dades procedents de llibres com el del Soler Sabater o del Recasens, La repressió a la Ribera d'Ebre, i especialment del que jo n'anomeno la Bíblia, que són els escrits i els reculls de memòria de Lluís Pinyol i ampliats pel Joan Cavaller, van poder traçar un camí que va costar refer i contrastar aquestes dades i incidir en l'oblit forçat o voluntari de molts familiars. Perquè la repressió i les represàlies que havien tingut aquestes persones havien estat de tres classes. Alguns havien estat imputats en procediments judicials. D'altres havien patit camps de presoners i batallons de càstig, on van realitzar un treball en règim d'esclavatge, com és el cas de Josep Gil Llanero o de Jaume Joan del Mas d'en Sedó. Els exiliats, alguns no van tornar mai, d'altres van restar força temps separats de les seues famílies i de la seva terra, com és el cas de Josep Maria Oliver Xut o Batiste Fornós Colores, que va estar més de 9 anys fora de casa seva. Però, sent molt greu tot això, hi ha gent que va desaparèixer directament. I aquí podem parlar, i ells no ho sabien, i em permetré dir-ho, de l'Antonio Sardà Saladier, assassinat un cop acabada la guerra i enterrat de manera clandestina al cementiri, sense que la seva família hagi tingut mai ni tan sols un certificat de defunció. Tal com deia, la llei repara a la gent que ha estat a presó, la memòria de la gent que ha estat a presó o que ha estat afusellada. Malauradament, els altres segueixen sense tindre aquesta reparació. Després de 80 anys, les persones que van patir l'arbitrarietat dels tribunals franquistes poden veure reparada la seva memòria i recuperar la dignitat com a ciutadans lliures alhora que tenen aquesta reparació jurídica que mereixen. Sortosament, la persistència i insistència de persones i entitats, persones valentes com el Pep Cruanyes, com el Roger, així com un Parlament digne i un govern valent, han permès aprovar aquesta llei de reparació jurídica que declara nules les sentències que es van dictar en els judicis que van condemnar els nostres familiars. Avui, doncs, retem reconeixement a aquestes persones de Tivissa, lleals i valentes, que per fi poden veure restituït el seu bon nom. Moltes gràcies. Ara tenim les paraules del Pere Muñoz, historiador, professor de l'Institut de Flix, del PSUC, d'Esquerra Republicana, alcalde de Flix, president del Consell Comarcal, senador de Tarragona a Madrid, autor d'estudis, publicacions i llibres de caràcter històric, tot un home nou de les Terres de l'Ebre. Endavant, Pere. Bé, bona nit.
Moltes gràcies per aquestes paraules tan amables. M'havia preparat també dades, allò com a historiador, dels pobles, de la Ribera d'Ebre, de tots els diferents pobles, per comparar-ho amb Tivissa, però penso que hauré de canviar una mica el significat del meu Parlament. Abans que res, dir que cada vegada que vinc en aquesta sala me ve present dos noms que hauríem de recuperar la seva memòria i recordar-los perquè van ser uns espírits de la recuperació de la sala de Valquíria, com són els amics de la nostra generació, Josep Lluís Jardí i Gep Brull. No hi ha dubte que sense el seu treball des dels anys 70 fins a la seva mort prematura van ser un gran pilars del que és aquesta sala de l'Obrera. Dit també per l'altra banda que en aquest cas a Flixanco, en aquest cas molta enveja de l'acte que esteu fent avui aquí a Tivissa, pel fet que esteu fent un acte merescut de recuperació de la memòria i d'homenatjar els represaliats. Un tema que en aquest cas sou pioners i que d'alguna manera doncs, molts pobles haurem d'agafar la senyal per intentar fer nosaltres, perquè s'ha de reconèixer que no ha sigut fins al segle XXI, després de la mort de Franco, del dictador, l'any 1975, que no han començat a fer una mini de justícia, de reparació, i això podem dir que ha estat una vergonya per part d'aquest país. És a dir, Franco va morir al llit, el dictador, després de 40 anys de dictadura, l'any 75. L'any 77 se van fer les primeres eleccions democràtiques, l'any 77 se van fer les Corts Constituents, l'any 79 se van fer els primers ajuntaments democràtics, que vaig tenir la sort, igual com vosaltres, també tenir un ajuntament, formar part de l'ajuntament i un ajuntament d'esquerra i progressista, com bastants ajuntaments de la comarca de Ribera d'Ebre. I s'ha de dir que en aquells moments parlar de la situació que estem vivint avui en dia i que veurem avui en aquest sentit d'homenatge, de les represaliats de la dictadura, era un tema, jo no diria tabú, però un tema que semblava que hi hagués un pacte de silenci per part de totes les administracions de que millor no bellugar el que havia passat després del 39. I ja ni parlar del que havia passat, solament sabíem el que s'havia dit per part del franquisme durant 40 anys, els famosos monuments als caiguts que hi havia a tots els pobles. S'ha de dir que, en aquest cas, com jo, per exemple, com a professor d'Història, que vaig començar a treballar l'any 77 a l'Institut de Flix, doncs aquells temes de que sempre et quedava en les ganes, i a més, havent estat també polític, i en aquest cas, a dins de les files del PSUC, doncs me trobava en aquelles situacions que dius, però com és possible que en aquells anys no es fes actes d'homenatge, de recuperació, perquè en aquella època hi vivia molta gent. Moltíssima, la majoria, havien patit la repressió franquista. Però en canvi hi havia aquest pacte de silenci. No sé si és perquè el Partit Comunista havia fet aquella declaració de reconciliació nacional als anys 60, o que hi havia les amenaces encara dels militars, com vam poder veure l'any 81 en Tejero i en Milán de Bosch i l'Armada, que tot el dia estan amenaçant als partits polítics. I la transició de la qüestió és que van deixar passar els anys 70, els anys 80, els anys 90, i se feien estudis molt concrets de repressió, però que quedava per als quatre estudiosos. Se quedava per això. La qüestió és que hem hagut de tornar a repetir, esperar al segle XXI per a veure com a l'any 2007, gràcies al primer govern, després de manar 16 anys al PSOE, a l'any 2007, el primer govern de Zapatero, pactant amb Esquerra Republicana, se va aprovar la primera llei de la memòria històrica, el 2007, com l'any 2009 el Parlament de Catalunya va aprovar la llei de fosses comunes, que suposo que en parlarà Roger, com l'any passat se va aprovar la primera llei, després de més de 30 anys, de reparació i d'anul·lació per part del Parlament de Catalunya, Parlament de Catalunya, que no vol dir
el Congrés de Diputats, o el Tribunal Suprem, o el Tribunal Constitucional, els tribunals, tants tribunals que pot haver per Madrid, que encara això està, més, està a les beceroles. I tot això val la pena recordar-ho. És a dir, que hem estat vivint durant 30 anys en un món que s'amagava la repressió que va haver durant acabar la Guerra Civil i per part del franquisme. I jo portava relació de dades, de, perquè també he estat buscant els llibres de recases, des de Maria Sol Sabater, que es va dedicar pole per pole preguntant a la gent que havia mort i havia viscut sobert la, la repressió. I sí, havia constatat que a Tivissa va haver 60 empresonats en un moment determinat, estaven a la presó de Pilatos a Tarragona. D'aquests 60, lògicament van morir, no en van morir mai, sembla que eren uns 10, van ser afusellats, que, però després veure com en el cas de Tivissa, al costat de molt poques poblacions, va haver 4 dones que també van ser empresonades i van ser condemnades. Coses que en la majoria dels pobles no hi havia dones que anessin a la presó. I en aquest cas, mirant allò les relacions, hi ha una dona, pues una dona em va fer gràcia, una dona de, que la va ser condemnada a 6 anys i 1 dia de presó per incitar a la rebel·lió. Per incitar a la rebel·lió, una dona d'aquí de Tivissa la van condemnar a Pilats. I a més, després, al cap d'un any, li van canviar perquè va recórrer, perquè ja 6 anys i 1 dia per incitar a la rebel·lió, excitació a la rebel·lió, dic concretament, la van desterrar de Tivissa i la van enviar, va anar a viure a Barcelona i sembla que va quedar a viure a Barcelona. Suposo que aquests noms, tots vosaltres ho sabreu, ho coneixereu. No solament va ser la repressió per part de la gent que va anar a la presó, la repressió la van viure la immensa majoria de la població. És a dir, per exemple, en el cas, per exemple, sempre com a símbol, a la Palma d'Ebre, 6 nenes que el 14 d'abril de 31, quan se va proclamar la Segona República, van pujar, mentre celebrava la població, l'avinguda de la República, van pujar a l'Ajuntament i van agafar el retrat del rei Alfons XIII i el van tirar per la finestra i el van del balcó de l'Ajuntament. Però aquestes nenes, a l'any 39, quan s'havia acabat la guerra, se n'han recordat perfectament qui eren, i es van condemnar. Els van posar, els van tenir el cabell al rap, li van rapar el cabell. Quan havien fet, tenien 11 anys quan havien fet més o menys aquesta, tirar el quadre per la, i quan en 18-19 anys els van tallar el cabell al zero i els van castigar durant mesos a agranar els carrers de la població de la Palma d'Ebre. Com en aquest cas de la Palma, això passava a tots els pobles de la comarca. A part de la gent que va viure aquesta repressió i aquesta misèria, també, com deia Jaume, tenim la gent que va estar a l'exili, la gent que va passar pels camps d'Argelers, els camps de Brams, la gent que va anar als camps de concentració nazi, que en aquest cas a la Palma, a Tivissa, teniu el malaurat rànquing de que dels 24 riberencs que van morir als camps de Mauthausen, de Gusen-Mauthausen, 10 eren de Tivissa. Per tant, veiem que no era un poble que malauradament destaca en aquests dos rànquings, que suposo que de mica en mica anireu recordant i tothom rebrà el seu merescut homenatge. En definitiva, tot repetir, no ha estat fins al segle XXI que fem aquest sentit d'homenatge, aquest emotiu homenatge, aquest merescut homenatge als represaliats del franquisme. I en aquest cas, jo sí que m'agradaria també fer una petita reflexió, lligant al que deia abans, que quan vaig ser donat durant 37 anys fent classes d'història per als instituts de Flix i de Móra d'Ebre, que cada vegada que els alumnes diuen fem una mica d'història oral, pregunteu als vostres pares, als vostres avis, com va ser els anys 40, els anys 50, com vivien, hi havia sempre un pacte de silenci. Hi havia, no volien la gent gran, la gent no volia parlar de com havia viscut els anys 40, els anys 50, els anys de l'extraperlo, els anys dels racionaments, no en volien parlar. I dient anècdotes que els seus fills o els seus nets apuntaven. I és curiós també que hem hagut d'esperar, per això també és curiosament, al segle XXI, que han sigut precisament els seus nets
els nets d'aquests represaliats del franquisme, que han aconseguit que els seus avis, que tenen 85, 90, 95 anys, els han aconseguit que expliquin coses de la guerra i de la postguerra que mai havien explicat als seus fills. Això és una cosa que he anat constatant al llarg d'aquests anys, que he estat donant classes a l'Institut de Flix i també uns anys que he estat a Móra d'Ebre. És curiós que són els nets de les víctimes del franquisme que han sigut capaços de recuperar aquesta memòria i de fer el merescut homenatge. I podríem posar molts exemples, però el cas de Roger Heredia per a mi és el cas més paradigmàtic. És a dir, el fet que una persona, que el seu avi, ell vol saber a un pare que se n'ha fet el seu avi, que va ser víctima de la seva joventut, va desaparèixer per culpa d'una guerra que mai hauria hagut de ser, i està fent una tasca que no té preu. Moltes gràcies. Precisament, doncs, ara donem pas al Roger Heredia Jornet. Com tots han pogut notar, ens ha arribat el Josep Cruanyes i feliçment ha arribat. El Roger és caporal de la Divisió de la Policia Científica dels Mossos d'Esquadra, en concret en la Unitat d'Inspeccions Oculars. Creador del banc d'ADN, un dels creadors del banc d'ADN, amb l'equip mèdic de la Universitat de Barcelona. I net d'un represaliat, i per tant és la sang que va emanant. Endavant, Roger. Bé, bona tarda. En primer lloc, agrair a la ciutat d'Obrer d'Eivissa. Jo la vaig conèixer fa un mes i escaig, quan el Jaume i la Montse ens van ensenyar i em van explicar que no porten 4 dies, porten més de 100 anys treballant per defensar, doncs, precisament el que farem avui, no? La justícia, la veritat i la dignitat de tantes i tants que ens han precedit fins avui dia. Per tant, agrair al Jaume, a la ciutat obrera, però també agrair al Pere i al Pep. Jo sóc l'alumne avui, us ho dic sincerament i literalment, perquè el Pere va ser professor meu d'història a l'Institut de Flix i el Pep penso que és el referent, doncs, amb treball i recuperació de les polítiques de memòria i amb el que tants i tantes persones, doncs, seguim com a exemple en aquest sentit. Per tant, primer agrair. També avui, doncs, dic que és un acte de veritat, és un acte de justícia, és un acte de reparació. Ara ho dèieu, hem tardat molts i molts anys a poder arribar i fer aquest acte. Jo aquí veig gent molt gran avui, que segur, ja feia molts anys, ja hauríeu d'haver tingut aquest acte de reparació. Però bueno, a mi jo estic content, estic emocionat, perquè avui rebré un certificat que dirà que la justícia franquista era il·legal. Però bé, com ha dit el Jaume, avui aquí hauria de ser el conseller Carles Mundó. I no hi pot ser, perquè com també deia Jaume, tornem a estar en un moment de repressió, de persecució de drets individuals i col·lectius, i res no és casualitat. No és casualitat que tinguem tancats líders polítics actualment, com són els Jordis, el Quim Forn, l'Oriol Junqueras, que tinguem gent a l'exili, que tinguem persecució judicial de càrrecs electes que ha votat la majoria del poble de Catalunya. I com deia, no res és casualitat. Heu de saber que l'estat espanyol és l'hereu del franquisme. Continua sent el segon país del món amb nombre de persones desaparegudes. Continuem tenint milers de fosses sense obrir l'estat espanyol. Tenim misses en honor al caudillo d'Espanya, un genocida que, com ha dit molt bé el Pere, va morir al llit. Es permeten exhibir banderes feixistes amb total impunitat, cantar el cara al sol. El govern espanyol dedica més d'un milió d'euros a la Fundació Francisco Franco, però no hi ha diners per obrir fosses. Ara hem conegut que el nou president d'aquesta fundació serà un exajudant del rei Juan Carlos I. Hem d'aguantar com un senyor que es diu Pablo Casado, el portaveu del Partit Popular, diu que el Carles Puigdemont podia acabar com el president Lluís Companys i Jové, l'únic president escollit legítimament pel poble de Catalunya i afusellat pel feixisme amb tota Europa. Veiem també com es dediquen diners a obrir i recuperar i repatriar els soldats de la Divisió Azul, l'estat espanyol, i com deia, no hi ha diners per poder, doncs, obrir les forces a Catalunya. Per tant, jo això ho volia posar de manifest, que avui en dia es persegueixin rapers, que es treguin obres d'art de la Fira Arco, que es tanquin 150 webs sense cap tipus d'autorització judicial,
Que s'entrin a fer registres sense autoritats judicials no és casualitat. Per tant, l'empremta del franquisme és més present que mai. Per sort, a Catalunya són ben diferents. Jo, com m'han presentat, jo sóc un familiar més dels milers i milers de familiars d'aquest país que intentem demanar justícia, intentem recuperar aquells tiets, aquells padrins, aquells avis, aquells cosins, aquells amics, aquella gent que va morir indignament en aquest país. I així va començar una mica la meva trajectòria. La part professional, com s'ha explicat, jo treballo als Mossos i doncs, al tindre coneixements de l'ADN i una part familiar, això em va fer preguntar doncs, com podia ser que no estiguessin guardant aquestes mostres d'ADN d'aquests familiars tan grans que malauradament estaven morint. Per tant, si permetíem que aquests familiars desapareixessin, quan obríem les fosses, no podríem comparar aquests ADNs. Per tant, aquesta va ser el meu origen. Per sort, doncs vaig trobar companys de viatge que ens van ajudar moltíssim. Vam continuar avançant, vam trobar entitats com la Comissió de la Dignitat, com la Pilar, que ens van apoyar. Vam passar pel Parlament de Catalunya, amb el qual recordo, quan vam explicar que era això de l'ADN, amb l'Anna i amb tants i tants que ens van ajudar per poder tirar això endavant. I això va acabar, doncs, que també es va posar una moció al Parlament de Catalunya amb el qual deia que això s'havia d'impulsar a nivell parlamentari. També vam trobar el recolzament dels municipis i dels consells comarcals, i avui aquí tenim dos exemples. La Montse, des d'Ara Tivissa i des dels altres grups municipals, van aprovar mocions de suport per poder tirar endavant aquest projecte. També des del Consell Comarcal, recordo la Gemma, aquell estiu que li vaig explicar que s'havia tirat endavant això, aquest projecte, i ens van aprovar una moció al Consell Comarcal. Per tant, vam continuar avançant. Però aquí hi ha hagut un gran canvi. Ha hagut un gran canvi des de l'anterior govern. Un govern que, per fi, es va prendre les polítiques de memòria com un pilar fonamental. I, per tant, quan us deia que a Catalunya som diferents també en polítiques de memòria, és així. No només el que us he explicat després del PEP, aquesta llei de la reparació jurídica del franquisme, sinó també el tancament de la Model. Ara sí, s'està agafant aquests ADNs públics des de la Vall d'Hebron, perquè tenim un govern compromès i heu de saber, si sou familiars, que podeu doncs, trucar a la Generalitat i pugueu donar aquestes mostres d'ADN per després doncs, comparar amb les restes de les fosses. Mireu, durant 42 anys de democràcia en aquest país només s'havien fet 23 actuacions en fosses, s'havien recuperat 57 cossos i només se n'havien identificat 7. Ara mateix s'estan obrint més fosses que mai a Catalunya. Mireu, hi havia planificades més de 50 actuacions aquest any 2017 i 2018 i això continua endavant. Un pressupost d'inversió de més de 800.000 euros amb l'obertura de fosses. S'estan obrint fosses al Pallars, al Soleràs. Al Soleràs s'està obrint la fossa més important oberta a Catalunya i també a casa nostra, a Miravet. A Miravet actualment s'està obrint una fossa i segur que en seran moltes més. Però també s'està fent el més important. En breu veurem com es comparen els ADNs d'aquestes fosses amb les de més de 1.000 mostres que s'han recuperat ja amb aquest projecte, com us deia, de la Generalitat. I aquest és el camí que hem de seguir. El camí que hem de seguir és tindre unes polítiques transversals. Jo penso que el futur que ha de ser Catalunya, no tinc cap dubte, que la memòria històrica hi ha de ser un pilar fonamental. Un pilar fonamental, però amb un projecte transversal. Hem d'aconseguir que aquestes polítiques de memòria s'iniciïn des de la base, des de les entitats, des de la societat civil, que tinguem recolzament als ajuntaments, als consells comarcals, a les diputacions, també a les universitats catalanes. Aquest talent dels joves que tenen que marxar fora perquè aquí doncs, no poden trobar feina. I després també, doncs, evidentment, el paraigües de la Generalitat de Catalunya. Ja per acabar, jo només us vull dir una cosa. Avui doncs, veurem com fem aquest acte de reparació, com molts de vosaltres rebreu un certificat dient que aquesta justícia franquista era il·legal i jo us he de dir que el meu somni és veure que algun dia aquesta sala torna a estar plena de familiars desapareguts que puguin rebre una caixeta amb les restes d'aquests pares, aquests cosins, aquests tiets, aquests avis, aquests iaios, aquesta gent que va lluitar per defensar el que més estimaven, la llibertat, la terra i la democràcia, com el president Companys. Jo penso que 80 anys després ja és moment doncs, que puguin tornar a les seves famílies. Mentrestant, us puc assegurar que continuem treballant. Continuem treballant per fer veritat, per fer justícia i per fer reparació. Moltes gràcies.
una cadira buida, que em sap greu que quedi sense ocupar. Si algú vol passar aquí al davant, pot passar. I també recordar, que se'ns havia passat per alt, que tenim un soci d'honor il·lustre, que és el Tomàs Biosca, que també ha vingut expressament, que és l'autor del llibre de la Societat Obrera. D'acord? El tenim aquí davant, a primera fila, també. Seguim amb el Josep Cruanyes Tort, advocat historiador, president de la Societat Catalana d'Estudis Jurídics, vinculada a l'IEC, i secretari de la Comissió de Llengua Catalana del Consell del Col·legi d'Advocats de Catalunya. Formador, conferenciant, promotor del retorn dels papers de Salamanca, de la Comissió de la Dignitat, president del Consell Assessor de l'Agència Catalana de Protecció de Dades Personals, Premi d'Actuació Cívica per la Fundació Lluís Carulla i també és autor, com tots ells, de llibres. Per tant, endavant, Josep Cruanyes. Moltes gràcies i bona tarda. En primer lloc, perdoneu el retard. Avui estem fent un acte de memòria i la memòria no només és història, que també és conèixer el nostre passat recent. No només és un acte simbòlic i un acte polític, sinó que la memòria és una necessitat per a la nostra societat. Una necessitat que, com diu les Nacions Unides, la memòria, la justícia, la veritat i la repressió són una necessitat per a una societat que ha sortit d'una repressió política per poder tirar endavant i perquè no es tornin a repetir aquells fets de repressió. I això, la necessitat de la memòria, ho estem vivint avui més que mai, d'aquesta necessitat. Perquè sovint, tota aquesta desmemòria que s'ha intentat fer, sobretot des de les institucions de l'Estat, el que fan és poder justificar situacions de repressió que avui estem vivint, intentant normalitzar-les. I una societat que té memòria, que coneix el seu passat i que coneix els fets de la repressió política, aquesta societat no es deixarà, diguem, entabanar, ni es deixarà oprimir ni treure els seus drets. L'aprovació de la llei de reparació jurídica és l'assoliment d'una reivindicació sòlida, una reivindicació que no hagués hagut de ser. Les institucions democràtiques d'aquest país, quan es van restablir, la primera feina que haguessin hagut de fer és prendre les polítiques de reparació. El fet aquest de que això no s'ha fet és el que ara explicaves, que s'ha mantingut a moltes famílies tots aquests silencis. Què són aquests silencis? De la por. El silenci de la por. El silenci de la por que va crear aquella repressió. Una repressió que va costar la vida de moltes persones. Empresonaments, vexacions, situacions de pobresa, per arran de tota aquesta situació. I això que s'hagi allargat fins avui és un gran, diguem, una demostració de que les institucions no han fet la seva feina. Per què? Doncs perquè aquestes persones que avui encara pensaven que no era bo parlar de segons quines coses, el que de fet no estaven vivint és que el seu entorn no entenien que era una societat democràtica que els avalava. Perquè si desconfiaven és que pensaven que encara podien rebre conseqüències d'aquella repressió. I això és molt greu. De tota manera, tota una sèrie d'entitats encapçalades per la Comissió de la Dignitat, vam plantejar als grups parlamentaris que del fet que el Parlament espanyol havia desoït d'una manera continuada els precs que s'emprengués el fet de declarar injustos i, per tant, il·legals tots aquells processos de caràcter polític que van ser només una eina de repressió política, van fer que plantegéssim que el nostre Parlament ho havia de fer. I ho havia de fer
per una necessitat i una responsabilitat. En primer lloc, perquè ens creiem que el nostre Parlament és la seu de la sobirania i els nostres representants. I després, perquè Catalunya ja, durant la República, hi havia un estatut d'autonomia en què la Generalitat i el Parlament tenien àmplies competències legislatives i entre elles competències sobre la justícia, cosa que avui no hi ha. I amb aquestes competències, per tant, quan Franco, a partir del 1938, quan va posar el primer peu a Catalunya, va començar a implantar els consells de guerra per fer aquesta repressió política, el que va fer és trencar la legalitat del nostre país. I per tant, el Parlament de Catalunya tenia una responsabilitat històrica de declarar aquesta il·legalitat i per tant la nul·litat de tot i cada un d'aquests processos. Aquest acte, l'aprovació d'aquesta llei, és un acte de reparació i de reparació jurídica. Perquè jo recordo, quan es va fer la llei de la memòria, hi havia uns dos germans, els germans Ribes, d'un poble d'aquí de les Garrigues, que van venir a veure i deien: el meu pare era alcalde i el van afusellar amb un consell de guerra ignominiós, on el consell de guerra el van absoldre, el van condemnar 20 anys de presó, i després els militars van canviar la sentència i el van condemnar a mort i el van executar. I llavors la llei de la memòria establia que es donaria un certificat de reconeixement genèric i el van demanar. I em van venir a veure i em van dir: no és el que volem, això. Això no és el que volem. El nostre pare, volem que els nostres fills i els nostres nets no vegin un dia que havia estat condemnat a mort per una sentència i que aquesta sentència encara era vigent. Doncs bé, per totes aquestes persones s'ha fet això, perquè era absolutament necessari. No és un acte simbòlic, sinó que és un acte de justícia. És un acte que ajuda a trencar aquests silencis i a poder normalitzar una situació que no hi ha dret que hagi durat tants i tants anys. I el fet que aquesta situació és necessària és que, havent mort aquelles persones, havent mort els seus fills, els nets encara tenen la necessitat de que això es fes. Perquè és una realitat. Qui pensava, jo penso que moltes vegades des dels governs de l'Estat, aquesta deixadesa, no pensava en altra cosa de dir: deixem passar el temps, que això ja no, ningú se'n recordarà. No, són fets que no s'obliden mai. Allò de dir: no volem venjança, però no volem l'oblit. No es pot oblidar aquests fets i per tant han de ser reparats. Aquelles persones, ja s'ha dit, per què van ser jutjats? Doncs per ser republicans, per ser defensors dels nostres drets, del nostre poble, perquè eren considerats enemigos de l'Espanya unida i catòlica. I aquella repressió va tenir, diguem, en aquest sentit, aquests efectes devastadors. I jo recordo, i va ser important, que hi ha hagut moments, per exemple, us en recordeu, els anys 63, moltes persones d'aquí se'n recordaran, quan el règim va voler fer una campanya que en deien 25 anys de paz. Volguem dir: això ha anat fantàstic, i això per tapar totes aquestes vergonyes i totes aquestes ignominioses. I van sortir veus, i per exemple entre elles l'Abat Escarrer, que va dir: no han sigut 25 anys de pau, han sigut 25 anys de victòria i de revenja d'aquesta conseqüència d'aquesta victòria. Avui, per tant, amb aquesta llei fem públic el reconeixement, fem públic, i és important que es faci d'aquesta manera pública i col·lectiva, el reconeixement
de totes aquestes persones que van passar per aquests processos. Aquesta llei ha fet dues coses: declarar la il·legalitat d'aquells tribunals i, per tant, la nul·litat d'aquells processos, perquè eren uns tribunals que eren il·legals, i un fet molt important, que és publicar tot i cada un dels noms que van passar per aquells tribunals. Fos el que fos, haguessin estat absolts, haguessin estat condemnats a 20 anys, a 15 anys, condemnats a mort. Tots i cada un d'ells van passar per les presons, van passar per Pilat, van passar per situacions de vexació, fins i tot els que van ser absolts, fins i tot aquests. Fins i tot aquests. I per tant, era important que tinguéssim en la nostra memòria totes i cada una d'aquelles persones, perquè no n'hem d'oblidar cap d'ells. No n'hem d'oblidar cap d'ells. Els anhels de llibertat. Ara em mirava aquell dibuix d'allà. Aquest dibuix publicat per l'Esquella de la Torratxa, doncs, quan es va proclamar la República. Això, aquest anhel d'aquesta societat i aquests anhels, és el que van voler trepitjar i destruir amb aquesta repressió. Això. Això. I per tant, avui amb aquest acte, demostrem i ens conjurem tots plegats els que som aquí que això hem guanyat nosaltres, hem vençut, perquè tot això no estem disposats, ho recordem i estem disposats a que no torni a passar. I per tant és important avui aquest acte on es puguin lliurar tots aquests noms, però també que tinguem presents tots els noms de les persones que potser de vegades hi ha famílies que s'han perdut o que han anat a no se sap on, etc., però que tinguem els records de cada un d'ells. De tota manera, aquest acte, que fa molt de temps que l'havíem de fer i que s'ha anat allargant d'una manera o una altra, avui no podem deixar de pensar ni de parlar dels fets que estem visquent avui, perquè em recorden massa aquelles situacions, em recorden massa aquestes situacions. Els processos d'aquestes persones que estem parlant estaven plens de fets falsos, de fets, en aquest sentit, imaginaris. El fet simplement de pertànyer a una determinada ideologia, el fet de pertànyer a una determinada entitat, com va ser aquesta. Això era motiu, diguem, en aquest sentit, de repressió. I avui ho tornem a veure. Aquí hi ha la resolució del Tribunal Suprem del dia 9 de març, en què denega la llibertat, més ben dit la llibertat, que deixin anar en Jordi al Parlament perquè se'l proposa com a president de la Generalitat perquè té la majoria. I tot el contingut de tot això no es pot admetre. No es pot admetre. Perquè fan servir els mateixos arguments. Fan servir els mateixos arguments. Arguments polítics per destruir i per trepitjar un determinat pensament. I sobretot perquè es penalitza el fet que si estem en una societat lliure, com era llavors, el fet de que una persona defensés qualsevol mena d'ideologia amb qualsevol mena d'entitat és una qüestió que en una societat democràtica és la base de la societat democràtica. I no es pot admetre que es criminalitzi això. S'ha parlat d'algú, ha fet referència del jutge Santi Vidal. És una vergonya que després d'haver-lo sancionat il·legítimament i d'haver complert aquesta sanció,
no se'l deixi entrar a la carrera judicial perquè diu que bé, que el seu pensament que no està massa d'acord. Bé, és que això sembla que estiguem amb el movimiento. Si no estaves d'acord amb el movimiento, doncs tampoc podies admetre. O sigui que en aquest país es pot ser jutge sent d'extrema dreta, i que n'hi ha molts, ho sabem, i posats en el Tribunal i el Tribunal Suprem, i en canvi una persona que sigui sobiranista o que sigui qualsevol ideologia que no plagui en l'Estat i el pensament, diguem, unitari de l'Estat, des d'aquest punt de vista no sigui admès i sigui rebutjat. Això no té altra paraula que dir discriminació per raó de la ideologia de les persones. Per tant, avui vivim un dia, diguem, agredolç, en el sentit de pensar de dolç per l'acte que estem fent i per les persones, i per tant que avui és un dia important perquè s'aconsegueix un fet i que segur que arran d'aquesta llei i arran d'aquest fet i arran d'aquest acte les vides de moltes persones seran molt diferents en el sentit d'alleujament, d'haver aconseguit en aquest sentit aquest reconeixement i per trencar tot aquests silencis i totes aquestes situacions. No hem d'admetre que una situació com avui es tornin els tribunals, tornin a fer, a inventar-se delictes. I curiosament, els consells de guerra i aquests tribunals van a la mateixa, el delicte de rebel·lió. El delicte de rebel·lió. Un delicte de rebel·lió que ni llavors el van cometre les persones que van ser jutjades, ni avui cap de les persones que estan empresonades o processades els han comès. Quan els tribunals, com en el cas que ens trobem avui, fabulen els fets, transformen la realitat, amb aquest escrit és una vergonya, jo me'l llegí aquest matí i fa posar els pèls de punta, perquè transforma el que va passar el dia 1 d'octubre en un atac a la policia, fins i tot a Roquetes, que ho sabreu què va passar, doncs només la notícia del jutge és que van ser agredits uns guàrdies civils i amunt li van trencar la falange. Potser sí que està bé que li trenquessin la falange, perquè de les jones devia ser. Potser que li treguin del cap, que ho té massa present. Per tant, avui hem de tenir clar, penso, dues qüestions. El fet que superem aquesta situació, però després també que mai més hem de consentir que es torni a donar una situació com aquella. I per tant, mai més hem de denunciar-ho i ens hi hem d'oposar quan la justícia en aquest país deixa de ser justícia. Perquè es parla molt d'estat de dret i es parla molt de justícia. La diferència d'una justícia, d'un estat de dret a una justícia repressiva, com ens trobem, és només una, que respectin o no els drets dels ciutadans. I quan passa a no respectar els drets dels ciutadans, veiem que es cometen o es fan tota una sèrie de qüestions, tota una sèrie de coses com a llavors, que vol dir com els tribunals de repressió política, que els podríem veure en diversos moments. Per exemple, el fet de les persones fer-les renunciar dels seus principis. Això ho feia la llei de repressió de la maçoneria i el comunisme. Això. Una societat que respecta els drets no fa, i el dret a la llibertat d'expressió no té sentit, diguem, que en aquest sentit es criminalitzi les persones pel que han fet o pel seu pensament. No té sentit que es creïn contubernios, que en deien els franquistes, i que avui es tornen a muntar sobre frets inexistents. I no té sentit, ni hem de permetre mai més, que es transformin aquests tribunals, ni els hem de normalitzar ni acceptar aquests tribunals
que són tribunals polítics i, per tant, que són tribunals de societats no democràtiques i que no els hem d'acceptar de cap de les maneres. Totes les persones que avui ens en recordarem van viure perquè nosaltres fóssim lliures. I ningú hi hem de tenir present, en recordant-se ells, que ningú ens prendrà mai més la nostra llibertat. Ens falta, com hem dit abans al començament, la Montserrat Palau. Ella ens ha enviat un petit escrit que i ens ha demanat que li llegim. Val? I en el seu nom el vaig a llegir. Moltes gràcies, en primer lloc, a la Societat Obrera de Tivissa i al seu president Jaume Pellicer per la invitació a participar en aquest acte d'avui. Hauria estat tot un plaer i tot un honor ser aquí, en aquest escenari, amb tanta història també de lluita democràtica i republicana. I en aquest aspecte, i en aquest acte de dignitat, de reparació de les víctimes de Tivissa que van patir els consells del franquisme. Malauradament, i em sap molt de greu i us demano disculpes per motius personals i familiars, no puc ser avui amb vosaltres. M'hauria agradat ser aquí amb l'amic Pere Muñoz, historiador erudit i home d'esquerres compromès amb el territori i el país. Amb el Roger Heredia, amb qui vaig tenir el plaer de conèixer ara fa un parell d'anys per justament la seva incansable i coratjosa tasca per la creació del banc d'ADN de víctimes de la Guerra del 36. I, evidentment, amb Josep Cruanyes per tantes coses que vaig poder compartir com a ponent de la llei, també l'amistat, sobretot els mesos intensos plens de reunions, trucades, missatges o correus des de l'octubre del 2016, quan es va presentar la proposició de llei de nul·litat dels consells franquistes fins al juliol del 2017, que la vam aprovar. Justament fou la Comissió de la Dignitat amb altres entitats com Òmnium Cultural, per exemple, la que va presentar aquesta proposició de llei que vam assumir i negociar conjuntament al Parlament els grups de Junts per Sí, Comuns, la CUP, perquè teníem molt clar que era i és una llei de justícia, de dignitat i de llibertat. A més de felicitar la Societat Obrera de Tivissa per celebrar aquest acte de restitució de la dignitat de les víctimes del franquisme i les seves famílies, simplement voldria fer de forma breu unes consideracions. La primera consideració és la paradoxa de tenir avui i aquí aquest acte de normalitat democràtica de restitució de la memòria de les víctimes del feixisme, mentre el vicepresident Oriol Junqueras, el conseller Joaquim Forn, el president d'Òmnium Cultural Jordi Cuixart i l'expresident de l'Assemblea Nacional de Catalunya i actual diputat i cridat a la investidura com a president Jordi Sánchez són a la presó. I el president Puigdemont i els consellers Serret i Ponsatí i els consellers Comín i Puig són a l'exili. Hi ha altres consellers i conselleres que van ser a la presó i la presidenta i la mesa del Parlament i l'aplicació del 155 i la repressió i la justícia que ja no és justícia i no acabaríem. Però volia constatar aquesta paradoxa de celebrar un acte de reparació de la memòria de les víctimes del feixisme en un moment en què tornem a tenir presos polítics i mancances greus de democràcia que no podem permetre de cap manera. Honorem també la memòria de totes les persones de Tivissa i arreu i que van patir
els consells franquistes sent, com van ser ells i elles, fidels als ideals democràtics i a les lleis vigents republicanes. En segon lloc, tinguem molt present la memòria de totes aquestes persones i les seves famílies a qui avui es lliuren els certificats de nul·litat dels consells que van patir, d'unes víctimes que foren tractades com culpables i delinqüents per una justícia que no era tal, sinó una farsa arbitrària i autoritària, cruel. Les causes, la situació a les presons, els consells, les sentències que van patir foren inhumanes. Avui honorem aquestes víctimes, però encara ens cal restituir i reparar la memòria dels que van patir l'exili, els camps de concentració, les depuracions, les confiscacions com aquesta societat, o els que encara romanen als vorals, a les fosses o als encofrats de la ignomínia del Valle de los Caídos. No siguem mai còmplices, i més en aquests moments, de la banalització del mal, d'aquell mal que es normalitza. I per això ens cal recuperar i mantenir la memòria històrica. No podem oblidar i menys ser indiferents. És el nostre deure a les víctimes, és el seu dret. No podem permetre les subvencions a monuments i fundacions feixistes, ni les negatives per contra de les lleis de la memòria històrica. Ni oblit ni perdó. I finalment, una tercera consideració. Dijous va ser el 8 de març i la vaga feminista, permeteu-me un record especial, per les dones de Tivissa, que van patir els consells franquistes i totes les dones roges i de rojos, que van patir soles, moltes amb criatures assenyalades i humiliades, i que van patir en silenci, tant de silenci. Trenquem també per elles el silenci i reivindiquem-les amb orgull i agraïment. Valgui, doncs, el reconeixement a totes aquestes dones. Hauria estat tot un honor poder compartir amb vosaltres aquest acte emotiu i emocionant de recordar i reparar la memòria de tantes famílies. Parafrasejant el poema de Miquel Martí Pol, avui convertim el vell dolor en amor i el lleguem solemnes a la història. Gràcies a la Societat Obrera de Tivissa per organitzar aquest acte, perquè la memòria ens serveixi a tots per saber d'on venim, però sobretot per saber qui i què som i on anem. M'excuso de nou i espero, però, poder aviat celebrar una llei de memòria històrica, la llei de memòria amb tots els aspectes de la reparació i la restitució de la República Catalana. Donem pas ara, seguidament, al lliurament dels certificats. Ara crearem una mica, potser, d'enrenou, però intentem que ningú aprofiti per sortir, per entrar, perquè ara anirem cridant un a un a les persones represaliades i un membre de la família ha de vindre aquí a buscar el certificat. D'acord? Intentarem ser àgils i si tots ens quedem com estem, ho serem. D'acord? Comencem. Sí? Ah. Bé, com hem dit ja força vegades, aquesta llei que va ser aprovada per unanimitat del Parlament el que fa és reparar la memòria de les persones represaliades. I nosaltres, com a Societat Obrera, ens han permès demanar al Departament de Justícia el certificat de totes les persones que consten a l'Arxiu Nacional de Catalunya que van patir presó o mort a Tivissa. N'hi ha més, però no consten a l'arxiu. Per tant, aquests certificats el que fan
que són un document de la Generalitat on es declara la nul·litat del procediment penal que s'ha instruït contra els nostres familiars. I el que fan és restituir la seva memòria, injustament menys tinguda durant molts anys. El conseller Mundó, abans de que li apliquessin el 155 i el posessin a la presó, va deixar signats aquests documents. Veureu, doncs, que el signa el conseller Carles Mundó. Us ho explicarem com ho fem, Carles ho ha dit bé, anirem cridant un per un, si mos hem assentat tots bé serà relativament fàcil perquè l'ordre en què us cridarem és més o menys l'ordre en què esteu assentats, vindrà una persona de cada família i li donarem aquest certificat. Lliurarem aquest certificat amb un pin de la Societat Obrera per a que tingueu un record. Ja sabem que n'hi haurà que el tindreu dos vegades, però no patiu que no fa mal. I trobareu que hi ha errors en algun dels cognoms o errors en algun nom. Això és cert. I a l'Arxiu Nacional hi consten així. Si voleu que aquests errors, els cognoms o els noms, siguin reparats, us heu de posar en contacte amb l'arxiu. Us facilitarem, si voleu, l'adreça d'e-mail per a contactar-hi. Això ho farem quan s'acabi l'acte. Recordar especialment a la gent que no li podrem donar aquest certificat, perquè a aquesta gent només li podrem donar una reparació moral. Perquè aquesta gent, heu vist els seus noms a la pantalla durant tot l'acte i després que acabem aquesta donada de certificats, els seguirem veient, aquesta gent n'hi ha que no figuren a cap banda perquè estan desapareguts i n'hi ha que han estat a batallons de treball i n'hi ha que han estat a l'exili. Per tant, amb aquesta gent la reparació, l'única reparació, és la que li podem donar, la reparació moral. Comencem, doncs, a repartir els certificats. Carles us anirà cridant, dirà el nom de la persona que va ser represaliada i de la casa, i aquí us donarem el certificat. Si amb algú li fa falta, després ens ho diu. Si ens hem oblidat d'amb algú, després ens ho diu. Un pin i una miscel·lània de la societat, que és un petit recull de la història de l'entitat. Som-hi, doncs. Molt bé. Comencem. Antonio Sardà i Saladier, Camarino. Ignasi Domènec Pagès, Cala Carguinyola. Jaume Pellicer Rojals, Cacugula. Rafael Gilabert Toset, Cala Vidala. Francisco Margalef Quintana Cabotí. Alberto Fuster Castellnou, Jaume Tolón Segarra i Pedro Pallejà Pagès de Caberto i Carrúfol. Manuel Serrano Rovira, Ca Frontera. Pablo Toset Gilabert, Ca Per el Sec. Lluís Cavaller Callau, Ca Botones.
Antoni Brull Callau, Cabarelluga. Joan Cedó Quintana, Camolles. Josep Torné Parreu, Calamadeo. Josep Ripoll Castellnou, Cala Virgínia. Lluís Pagès Gilabert, Cala Vidala. Joan Vidal Micola, Camarquet. Joan Cavaller Quintana i Rafael Cavaller Quintana, Casamblai. Josep Sabater Saladier, Cabenito. Joan Bernet Bru, Capacareca. Jaume Micola Burata, Cala Tendeta. Isidre Jardí Bordera, Isidre de la Roja. Pere Jardí Escoda, Pere Senos. Josep Perelló Fornós, Cal Rasquerà. Manuel Comas Segura, Ca Comas, i Carmen Bordera Bernet, Cal Borni. Comas. Pere Micola Domènec, Cabollón. Josep Cavaller Margalef, Camaginet.
Josep Gilabert Castellnou i Josep Gilabert Quintana, calamerenciana. Josep Micola Domènech, Micola de la Baraneta. Josep Maria Cedó Martí Manovet. Jaume Jardí Ferreres Misangos. Joan Margalef Cavaller Garbinada. Lluís Pinyol Micola, Lluís de Peles. Francisco Saladier Barceló, Sisquet del Monjo. Jaume Mauri Cedó i Maria Assumpció Pinyol Bonet, Capetxitxa. Enrique Castellnou Escoda, Calabovera. Facundo Domènech Jardí i Rosent Domènech Ripoll, Camarieto. I Josep Pentinat Martí Camarcelo. A continuació, sí, podem seure. A continuació farem l'acte de descobriment d'una placa commemorativa a càrrec de la Valentina Domènech, que és la sòcia representant de les familiars de represaliats, de Josep Cruanyes i Jaume Pellicer. Tots tres podeu anar cap allà i farem... Bé, acabem aquí l'acte.
amb unes paraules de cloenda del nostre president. Bé, moltes gràcies a tots. Repeteixo, si algú ens hem deixat algú, demano disculpes. Els noms tots no estan bé, ja ho hem vist. Els cognoms tots no estan bé, ja ho hem vist. Això es pot arreglar. Sabem que res pot recuperar els mals moments que vau patir. Vosaltres com a familiars de presos, vosaltres com a familiars d'afusellats, com a familiars d'exiliats, com a familiars de desapareguts. Uns judicis injustos, arbitraris i marcats per la por van ser els que van marcar la vostra vida. Nosaltres hem volgut posar el nostre granet de sorra per ajudar a que la seva memòria perduri, que la seva honorabilitat i dignitat tinguin el reconeixement que els hi pertoca. Però, ja ho hem dit manta vegades avui en aquest acte, recordar que no hi som tots. Tenim gent a l'exili, tenim el Quim Fora a la presó, el Jordi Sánchez a la presó, el Jordi Cuixart a la presó i l'Oriol Junqueras a la presó. Cal no oblidar-ho i dir i recordar i dir ben fort que els volem tots a casa. Ara sí, ja per acabar, volem agrair als familiars de les persones represaliades la vostra assistència, la vostra confiança en la societat obrera i agrair a totes les persones que ens han ajudat a realitzar aquest acte. Voldria recordar especialment a Lluís Pinyol, a meu casa em deien el senyor Lluís de Peles, i a Joan Cavaller, que va refer i ampliar la seva recull de memòria històrica i que per a nosaltres ha sigut la Bíblia, tal com us he dit, a l'hora de fer la recerca i contrastar els noms d'aquestes persones. També a Mateu Serrano, que ens ha ajudat a identificar les famílies d'aquests represaliats, i a l'Isabel Liarte del Departament de Justícia, li vaig dir que l'anomenaria perquè l'hem amoïnat 90 vegades. També a l'Eduard Cavaller, que ens ha fet el cartell i el power, i com no pot ser de cap altra manera, al Pere, al Roger, al Pep i a la Montserrat, per la seva desinteressada participació i entusiasta. I a tots i cada un dels membres de la Junta de la Societat Obrera, a Carles, a Josep, a Delfí, a Josep Maria, a l'Amador, a Sergi i a Ramon. Sense ells, aquest acte no l'haguessin pogut dur a terme. Sense ells, aquesta feina ingent no hagués pogut estar feta. Moltes gràcies, companys. Ara us vull demanar una cosa. Si us sobren 12 euros a l'any, feu soci de la Societat Obrera, que ens fa falta gent. I una altra qüestió. A fora tenim llibres de l'entitat escrits pel Tomàs Biosca, el qual he sigut tan mal educat d'oblidar-me la presentació. I si algú el vol comprar, crec, goso a dir que el signarà. M'acomiadaré com crec que haurien fet aquells republicans. Companys, salut i república. Gràcies.